that effective at midnight tonight, there will be a moratorium on harvesting of northern cod until the spring of 1994. Either we cooperate in addressing it, or there's going to be no fish for anybody. No fish for the Europeans, no fish for the Canadians, and an ecological catastrophe on our hands. With or without you, with or without you, and not only me, every fisherman in this island, we're going fishing. De cop i volta, 40.000 persones van perdre la feina. El bacallà ha desaparegut. Jo diria, pel que fa al bacallà, sobretot si parlem del Canadà, que aquesta espècie s'ha pescat durant segles. Pel bacallà, la gent emigrava del Regne Unit, d'Europa, sobretot del nord de França, cap al Canadà. Era pel bacallà. La prohibició de pescar va fer sortir la gent al carrer. Tothom esperava que un dia el bacallà tornaria. La gent no es va donar de l'abast de tot plegat fins molt més tard. Avui en queden tan pocs que es consideren una espècie amenaçada al Canadà. Les poblacions de bacallà no s'han multiplicat, tot i la moratòria de pesca que hi ha des de l'any 1992. Després del daltabaix del bacallà, una nova fornada de científics ictiòlegs van començar a investigar què havia passat amb els peixos de tots els mars del món. La pesca local havia anat disminuint gairebé a tot arreu. Per això, el que intrigava els científics l'any 2001 era que la pesca total mundial no parava d'augmentar. Allò no s'entenia. La preocupació que expressava la gent era que les xifres locals baixaven a tot arreu. Però les estadístiques mundials mostraven un augment. Això no quadrava. Daniel Pauly, expert en pesca a escala mundial, va rebre l'encàrrec de l'Organització de les Nacions Unides per l'Agricultura i l'Alimentació d'investigar aquest misteri. Daniel Pauly va tenir la brillant idea de començar a estudiar perquè, malgrat les proves que ens trobàvem a escala local, malgrat els casos com el de Terranova, les xifres continuaven pujant. Pauly i els seus col·legues van trobar la resposta quan es van fixar en les captures enregistrades a la Xina. Arreu del món, els registres eren correctes, tret dels de les aigües xineses. Daniel Pauly va venir a aquest departament i va dir «Crec que no és correcte». I li vaig preguntar «Què vol dir?» I em va dir «No pot ser que la Xina pesqui tant». I van descobrir que, si ens fixem en la productivitat biològica del mar i ho comparem amb tots els altres indrets, les xifres xineses no podien ser correctes. Eren inventades. Se les inventaven els funcionaris comunistes que només podien ascendir si les xifres augmentaven i, per tant, no paraven d'inflar les xifres. Va ser un gran daltabaix. Vam concloure que la xifra estava tan inflada, tant que si la corregíem, resultaria que la pesca mundial no augmentava, sinó que disminuïa. Per primer cop en la història de la humanitat, el futur dels aliments que obtenim del mar estava en perill. Vaig sentir un calfred a l'espinada perquè molta gent només s'aferrava a allò. Les coses no van bé, però com a mínim pesquem cada any més. O sigui que no estem tan malament. Més o menys des de l'any 1988, pel que sabem ara, la xifra ha anat disminuint, però no ens en vam adonar fins al 2002. Totes aquestes coses eren una mena de senyal d'alarma i ens explicaven una història en concret. Aquesta història s'ha anat desenvolupant a tot arreu on hi havia pressió humana, però ens l'han explicat tard i no hem tingut gaire temps per reaccionar. I ara depèn de nosaltres. I d'aquí 40 o 50 anys potser serà una crisi, un daltabaix. És hora de fer-hi alguna cosa. És segurament un dels problemes més greus del món.
Durant els últims 3.000 anys, aquests homes i els seus avantpassats han esperat que la tonyina migrés de l'oceà Atlàntic al mar Mediterrani. Cada primavera els pescadors paren la seva trampa, l'antic mètode de pesca amb almadrava. Abans, els pescadors d'almadrava capturaven milers de tonyines enormes. Però durant els últims 10 anys, les xifres han disminuït un 80%. Y hay atunes, pues, alegría. Todo el mundo grita, ¡viva la Virgen del Carmen! Euforia, ¿no? Pues ya te he dicho, como te contaba, esto no es tal como cuando yo llegué, ¿no? Hace 22 años. Esto tenía mucha vida, aquí estaba tu mujer, tus hijos. Llega un momento que ya los hijos no vienen porque la situación no está muy bien. Y el momento porque la mujer se tiene que quedar con los hijos. Es una pena que yo tengo 45 años y esté hablando de esto. Porque yo también quisiera que a lo mejor